Els meus tres motius per estudiar història a la UAB són, en primer lloc, la gran oferta d'optativitat que tens un cop arribes a quart. Hi ha un gran nombre d'optatives amb moltes mencions per escollir la teva especialització. En segon lloc, al campus trobaràs un munt de biblioteques on podràs estudiar i buscar bibliografia, a part de molts racons on descansar. I, en tercer, per acabar, el fet de que a la facultat es facin molts graus et permetrà enriquir més el teu coneixement, com, per exemple, tenim professors d'arqueologia o ciències de l'antiguitat.